Ens trobem en el parc de la zona de Perequispí, on avui hem començat la campanya del contenedor marró, este contenedor que serveix per a tirar exclusivament el que és la basura orgànica, el que són els restos de menjar, tot aquell tipus de restos, el que és el pa, el peix, la carn, i aquest tipus de restos és el que anirà a este contenedor. Esta campanya és una campanya per a que els veïns i les veïnes d'aquestes zones apunten de forma voluntària. Se facilitarà un contenedor xocotet com este i també una clau, perquè els contenedors marrons que estan instal·lats en el carrer solament se poden utilitzar si té la clau que se facilita per part de les educadores mitjambientals que estan situades en esta carpa. Anem a estar així fins el divendres per la vesprà, i el que des de l'equip de govern i especialment des de la regidoria de servicis públics demanem a aquesta zona als veïns i veïnes que participen, perquè un tema el tenim clar, i és que quan més reciclem, menys tassa de basura pagarem.